Sí, sí. Canigó cap a Tiana, cap a l'antic camp de futbol. Sí. Això té oli. Total. No, ja ens tirarem. Us animo a continuar engrandint la flama en l'esperit del Canigó i de mossèn Cinto Verdaguer, a portar-la a nous indrets i a reforçar la nostra tradició ancestral de l'encesa de les fogueres de Sant Joan. La sardana no és només una dansa, sinó també una manera d'entendre com un poble es mou junt.